6 i com sempre anem a la ruleta a escollir el número del sudoku que farem avui i mentre gira deixeu als comentaris quin número que creieu que sortirà. M'he trebancat aquí. El 813. Som-hi! Molt bé, estimats sudokaires, anem a començar el sudoku d'avui i començarem per aquí. A veure què podem fer. A veure si no l'espifiem. Tenim un 3 per aquí, 3 per aquí... No, doncs el 3 només pot anar aquí. Molt bé, mentida, el 3 també pot anar aquí. Ja he estat a punt de fastidiar-la només començar. És increïble, increïble. El 4, el 5... Perdó, el 5 i el 5 aquí. El 6... aquí i aquí. Tenim el 7, que només pot anar aquests dos d'aquí. El 8 i el 9. Ah, mira, doncs un 2. Aquí, molt bé. Doncs mira, el 2 fora i el 2 fora. I aquí queda el 5. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Aquí queda un 7. I queda 3, 6, 3, 6. D'acord. Continuem per aquí dalt, que hi ha 3 numerets. A veure si podem fer alguna cosa. 1, 2 i 2. El 3 ha d'anar aquí i aquí. El 4, aquests d'aquí. El 5 ja està. El 6 aquí pot anar a tots. El 7 ja està. El 8 ha d'anar aquí baix i aquí dalt. I el 9, aquests 3 d'aquí i aquests 2 d'aquí. Molt bé, doncs de moment poca cosa, De moment 4, 6, 8 tenim. Doncs 4, 6, 9. El punt serà 4, 6, 4, 6. On? No ho sé, molt bona pregunta. Continuem per aquí. L'1 que ha d'anar aquí, òbviament. No hi ha més solució. El 2, el 3, el 4... 4 i 4... El 5... El 5... Ah, no, el 5 aquí al mig no pot anar, doncs només a dalt. El 5... El 6... Només pot anar o aquí o aquí. El 7 ja està, el 8 ha d'anar a dalt. I el 9... Aquí o aquí. Doncs en aquest cas, si només pot anar aquí, el 9 ha d'anar aquí. I aquí queda un 4, aquí queda un 6. Queda els 4 fora i els 6 fora. Queda 5, 8 i 5, 8. Per tant, aquí els 8 fora. I per tant, el 8 ha d'anar a aquestes dues d'aquí només. Molt bé. D'acord. Continuem per aquí a veure. L'1, aquí o aquí. El 2, aquí, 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 aquí. El 3, el 4, el 4 només aquí. Molt bé. No, l'acabo d'espifiar ara mateix. Ah, no. Ah, no, que el 4 pot anar aquí o aquí. D'acord, quin sust. Quin ensurt m'acabo de donar. El 5 ha d'anar aquests d'aquí. El 6 ja està. El 7, aquests dos d'aquí. El 8 ha d'anar aquí baix. I el 9 ja està. Doncs, per tant, si el 8 ha d'anar aquí baix, queden el 5 i aquí el 8. Molt bé. Queda 1, 2, 5, 2, 5, aquí l'1, perquè no pot anar a qualsevol altre lloc. Doncs ja està. 2, 5, 2, 5, 7, 2, 5, 7, molt bé. Anem per aquí baix, que també hi ha 3. L'1, aquí ha quedat 4, el 2, aquí el 2 sí que pot anar tot, el 3, el 4, el 5, 5, 5, 5, 5, el 6, 6 aquí i 6 aquí, el 7 aquí, aquí i aquí, el 8 ha d'anar al mig i el 9 aquí i aquí. Ah no, el 9 ja està, doncs ja està. Molt bé. De moment poca cosa més. Doncs anem cap a dalt a veure si fem alguna coseta. Tenim el 2, 2, 2 i 2, 2. El 3 ha d'anar cap aquí baix, aquests 3 d'aquí. El 4
aquí, i ja està. No, aquí ha d'haver-hi... no, aquí també posa el 4, doncs res. El 5 ha d'anar aquí baix. El 6 ha d'anar també aquí baix. I també pot anar dalt. El 7 només pot anar aquí al mig. Aquí el 7, obligatòriament, per tant aquests d'aquí fora. I això fa que aquí sigui l'únic 7. Molt bé. 2, 5, 6, 2, 5, 6. Per tant, o aquí va el 6, o haig de deixar 2, 5, 2, 5, o haig de posar aquí el 6. I en aquestes coses són les que mai sé si haig de posar o haig de treure. Per tant, de moment, res. El 8 aquí i el 9. 9, 9. I 9, 9. Molt bé, tenim 2, 3. No hi ha més 2, 3. No. 2, 4, 6, 9, 2, 6, 9, 2, 6, 9, 2, 4, 6, 9, perfecte. 2, 3, 6, 9, 2, 3, 6, 9. Home, complicat això, 4, 5, 6, 9, 3, 5, 6, 9, 3, 4. Diria que aquí el més possible seria el 4, 5 d'aquí i d'aquí. Ara mateix, però no n'estic gaire segur, la veritat. Doncs bé, anem per aquí al mig a veure què podem fer. Tenim els 11 aquí, el 2, 2, 2 i 2 i 2. El 3 ha d'anar aquí al mig, ha d'anar aquí. 3 i 3, el 4 ha d'anar aquí baix, en aquesta cantonada o aquí. El 5, aquests d'aquí, el 6, 6, tot això, el 7, el 8 i el 9 ha d'anar aquí baix, aquests dos d'aquí. Molt bé, mira, aquí tenim un 4 solitari, perfecte. Doncs aquest 4 d'aquí fora. I queda un 9 i un 9, molt bé. I 2, 5, 6, 2, 5, 6, 2, 5, 2, 3, 5, 6, 2, 3, 5, 6. Ostres. 2, 3, 5 i 6, 7. Que curiós això, Que curiós. I 3, 6, i 3, 6. I aquí va 2, 5, i 2, 5, 7. Home. Perdó, aquest 7 no pot anar aquí. Per tant, això és un 7. Molt bé, doncs, si aquí això és 2, 5, aquí ho tenim una mica fotut i diria que això és 3, 6 i 3, 6. Per tant, aquest 2, 5 hauria d'anar fora i deixar un d'aquests dos. I per què? Perquè és l'únic que té 3, 6. Per tant, ha de ser 3, 6 i 3, 6. I per tant, 2, 5, 2, 5. Això ho veig bastant clar. No sé si ho estic espifiant, potser sí, Potser l'estic espifiant moltíssim, però jo crec que això és així. Tenim 2, 5, 2, 5, per tant aquest 5 fora. Molt bé, i 3, 6. Bé, de moment aquí no puc fer res més. Aquí puc treure el 2 i el 5 i fer U6, i potser també és aquí U6. De moment, 2, 5, 2, 5 i U6. Home, té tota la pinta, que pugui ser. Però potser és U2 i U2. Dilemes. De moment aquí no puc fer res més, diria. Ara mateix no veig gaire més. Continuem. Doncs els 11 aquí, els 2 han d'anar aquí i aquí. El 3 ha d'anar només aquí baix, aquí. Doncs ja està, el 3 només pot anar aquí. Molt bé. El 4, el 5,
El 7 només pot anar aquí. El 8 pot anar aquests dos d'aquí. I el 9 aquí. No, perdó. Només aquí. 2, 9. Doncs el 2, o sigui, si el 9 només pot anar aquí, doncs ja està. El 9 aquí. No hi ha més solució. Queda 2, 5, 8, 2, 5, 8, 2, 5. I aquí falta un número. El 5, clar. No pot anar aquí el 5 perquè està aquí dalt. Doncs ja està. Ja tenim aquí el 5. I aquí el 5 fora. El 5 fora. Queda 2, 8 i 2, 8. Molt bé. I aquí tenim un altre 5. Per tant, això és un 2. Això és un 5. I això va fora. Queda 4, 6, 9, 4, 6, 9. Aquí sobren números, Aquí sobren el 9 i el 6. Perquè no els he tret, no ho sé. 2, 3, 2, 3. D'acord, doncs... Aquí ja no veig tan clar, 3, 5, 6. 3, 6, 2, 5, 6, 2, 5. Dilemes, molts dilemes. Home, no. Sí. Home, hi ha més possibilitats que el 5 vagi en aquesta d'aquí que en aquesta. Bé, doncs ara mateix no vull fer res. Continuem per aquí a veure què acabem fent. Ui, no hi ha més solució, no. Doncs per tant, sí, diria que l'ho ha d'anar possiblement aquí i l'altre aquí. Per què? No sé. O aquí, no sé. Ja veurem. El 2, 2, 2, 2, 2 i 2, 2, 2, 2, 2, 2. Molt bé. De moment els dosos... N'hi ha pocs, de dosos. Anem molt malament. El 3, el 4. 4 aquí baix. I 4 aquí baix. Només aquí pot anar el 4, d'acord? Aquí no hi ha més 4, no. El 5. El 5 ha d'anar a aquests d'aquí. Mentida. Aquí al mig no pot anar el 5. Perquè és aquí dalt. Per tant, només aquests poden anar el 5. D'acord? Aquí no hi ha més 5 tampoc. No. El 6 ha d'anar aquí. Aquí. Perdó. Ara, el 6. I 6. El 7, el 8. Ha d'anar a aquests d'aquí. I el 9. Aquí no, doncs aquí. Aquí i aquí. Tenim 6, 8. 4, 6, 8. 6, 8. És l'únic 4 de tot això, no? No, queda aquest. Per tant, el 4 hauria d'anar aquí. Per deixar això, 6, 8, 6, 8. Però també pot ser aquest 6, 8. Merda. Potser és 2, 8. Clar, com si deixem aquest 2, 8, 2, 8. D'acord, el que veig... No veig res, perdó, m'he equivocat. Pensava que aquí era l'únic, això. Doncs... Molt bé. Anem a veure què podem fer. 3, 6 i 3, 6 de moment res. 3, 6 i 3, 6 de moment res. Per tant, un 9 i un 9 de moment tampoc res. Tenim 1, 6, 1, 9, 4, 6, 9, 4, 6, 9. L'1 i l'1, 2, 5, 6, 8, 2, 5, 8. Home, 8 i 8 és evident que ha d'anar aquí. Tampoc m'ajuda gaire això, No m'ajuda gens. Per tant, diria que el 8 ha d'anar aquí baix. Ha d'anar aquí baix perquè si poso el 8 aquí baix, l'altre ha d'anar aquí a dalt. I si el poso aquí dalt, l'altre ha d'anar aquí. Clar,
I si el poso aquí? Si poso el 8 aquí, doncs pot anar aquí i pot anar aquí. I per tant no té gaire sentit això. Què voleu que us digui? Què voleu que us digui? D'acord, doncs... no sé, per columnes tampoc veig gaire cosa. Ah, mira, ja veig aquí. Aquí l'1 és l'únic que pot anar a aquesta fila. Molt bé, molt bé, molt bé. Per tant, res. Per tant, res, pensava que podia posar aquí una altra merda. Doncs 1 i 1. Oh, 1. No m'ajuda gens, això. 3, 6, 8, 9. El 6 també és aquí dalt. I també és aquí. 8 aquí i 8 aquí. 9, 9, 9. 8, 8. Home, el 8 té bastant possibilitats d'anar aquí, també t'ho dic. D'acord, diria que aquí ha d'anar el 8. Per la senzilla raó que si tenim 2, 5, 6 i 2, 5, 6. És a dir, 2, 5 i 2, 5. O va aquí, o va aquí, o va aquí, o va aquí. Per tant, aquí el 2 no pot anar. Crec. Quants buits hi ha? 1 i 2 buits. I aquí 1, 2 i 3 buits. I aquí 1, 2, 2 dosos, 3 dosos. I aquí 1, 2, 3. No m'ajuda gens això, la veritat. D'acord, aquí sí que és possible que vagi l'1, que ho veig això més clar, perquè és un 1 i 2 1s en aquesta columna. I aquí tenim 1, 2 i 3. Per tant, l'1 ha d'anar aquí. No és que sigui gaire així imponent això, però té tota la possibilitat. Basant en la meva teoria diria que d'això ha de ser així. Que està bé, no ho sé. També pot anar aquí? Sí. Pot anar aquí? També. Ho faria al revés? És bastant probable. Però diria que, clar, si o va aquí, no? O aquí, o aquí, o aquí. Però, no sé, jo ho veig així. No ho sé, està bé, no ho crec, la veritat, però és igual. Intentem-ho fer. Per tant, això és un 6. Traiem això dels 6us i aquí un altre 6 fora. Queda algun solitari per aquí de moment? No, queda 2, 5 i 2, 5. Per tant, això, 2, 5 i 2, 5 fora. Queda 1, 8 i 8. Molt bé. Doncs és evident. Això que no anem bé. El 5 ha d'anar aquí. Molt bé, perquè no pot haver-hi un altre a la columna. Per tant, el 5, un d'aquests ha d'anar bé. Això de moment no podem fer res. Tenim 3, 6. 3, 6, 3, 6. 3, 6, 3, 6. Per tant, això ha de ser també 3, 6. I això ha de ser 3, 6 també. No. Home, té tota la pinta, però... a saber. Aquí sobre un número. Aquí sobre el 6. Ara, 4, 9, 4, 9. Molt bé, doncs això fa que... això... res. O el 4 aquí, o el 9 aquí. Si aquí va el 4, aquí ha d'anar... no. Si aquí va el 4 pot anar aquí. I si el 4 va aquí, l'altre 4 va aquí. I si un va aquí, l'altre ha d'anar aquí. Quan tinc aquestes coses, tu, no sé mai com encara això, 2, 3, 2, 3. Això vol dir que aquí va un 6, o què? Per què? No ho sé.
3, 6, 8, 9. Per tant, 8, 9. I 8, 9, això és bastant probable, Però no comparteix el 2. Clar, de 8 i de 9 són els dos únics que hi ha. Però és que... no veig res ara mateix. 4, 6, 8. 6, 8, 4, 8. 2, 4, 5, 2, 9, 2, 5, 6, 3, 6. 3, 6. A veure, porto aquí molta estona donant voltes i no veig res. No veig res. L'únic que se m'acudeix és aquí. Diria que va al 3. Crec. És a dir, de 3 només n'hi ha a la columna aquest o aquest. Per tant, o va aquí o va aquí. I tenint en compte que aquí hi ha dues possibilitats més, el més probable és que vagi aquí. Que estarà bé? No ho sé. Potser la fastidio. Sí. Però és el que crec. No té cap sentit. També ho dic, No té cap sentit perquè, per exemple, aquí, doncs... aquí podria anar al 8. En aquest cas... no, clar, en aquest cas el 8 també pot anar aquí. Perquè només n'hi ha un aquí. Sabeu què vull dir? O clar, si va aquí que té més possibilitats d'anar-hi, hauria d'anar... Clar, és que també pot anar aquí. És a dir, quan hi ha dues opcions, no sé exactament què coll haig de fer. Però en aquest cas, com que aquí hi ha més números, doncs és més probable que vagi aquí. Per tant, jo crec que aquí ha d'anar un 3. A la merda. No sé. Sincerament, no tinc ni idea del que estic fent. Si m'equivoco, doncs mira, mala sort, coses que passen. Així és la vida. Els 6 aquí fora. Això que fa que això sigui un 3. Només hi ha això. No sé si servirà de res. Què més he fet? Un 3 aquí, un 6. Que queda un 2 solitari. Doncs aquests dos fora i aquests dos fora. De fet, haig de dir que aquest 3 és el que més clar veig. No sé per què. Per exemple, aquí també hauria d'anar bastant clar el 8, perquè només n'hi ha 1 i 2. Però aquí tenim 1, 2 i 3. Però aquí ja no sé. No me'n refio gaire, la veritat. No sé si és perquè aquí hi ha més varietats de dosos. És a dir, que només hi ha 2 números. Sabeu què vull dir? No sé, jo de vegades no m'entenc. És igual, no passa res. Això és un 2. Això és un 4. Això és un 8. I això és un 6. Per tant, això ha de ser un 3. Els 8, moment fora. Ja arribarà al punt que no puguem fer coses. Aquí ets de treure el 2 i el 9. De moment la cosa aguanta bé, cosa que estic bastant sorprès. Aquí el 6 va fora. Per tant, això queda en un 9. Òbviament, no pot anar una altra cosa. Perquè el 2 i el 5 queden aquí, per tant, només queda un 9 aquí. Bé, acabem amb això, que també és un 9. I això és un 4. Dit això, anem per aquí. 6, 9, 4, 8. Per tant, els 4 aquí res, els 9 aquí res, els 8 aquí, això és un 1. Això és un 5, això és un 1, això és un 8. Això és un 2, un 8. Això és un
5, això és un 2. Això és un 2 i això és un 5. Complet està, correcte? No ho sé, comprovem. Increïble. Increïble, doncs al final el 8 aquest que no estava segur anava baix. I no entenc per què. O sigui, l'estava a punt de posar, Estava dubtant. Però és que no entenc per què va baix. Bé, no ho sé. El que veia més clar era aquell 3, que és el que hem posat,